Bueno, hem arribat ara avui per la jornada de portes obertes. Anirem, bé, jo aniré a infermeria i fisioteràpia i esperam que sigui molt divertit. He anat a la xarra d'infermeria, m'ha agradat molt, ens han explicat sobretot el dels crèdits que han canviat completament i res, i m'ha fet més ganes de fer infermeria. No, a ver. Espera, que tienes entrevista una xisca que li ha agradat molt la xerrada. Un poco de colorete. No, infermeria era... T'expliquen que el que és el mite que és de tractament de ferides físiques és no solament això, sinó que a més és el tractament de la persona, el que és les relacions interpersonals, tant amb els pacients, la família i la comunitat en general. I que la medicina se basa més en el que és la malaltia i tot això. Bé, jo també he anat a infermeria, m'he informat sobre la carrera, sobre nou